Joan Borrell i Nicolau és una de les figures més rellevants de l'escultura noucentista, però també una de les més desconegudes. De la mateixa manera que els seus contemporanis Josep Clarà i Enric Casanovas, Borrell va trobar en l'esperit clàssic grec i romà la concreció dels anhels de civilitat, ordre i sapiència que els noucentistes volien per tota la societat. Un ideal al qual va saber aportar el pes de la tradició catalana, un caràcter mediterrani i la modernitat del nou segle. El Museu de Montserrat, amb la intenció de reivindicar-lo com a artista, ha reunit una trentena de les seves escultures més rellevants, moltes d'elles propietat de particulars, fruit de l'èxit comercial que va tenir. És, per tant, una bona oportunitat per conèixer i aprofundir en l'obra de Borrell i Nicolau. L'exposició Crònica de l'Origen centra el focus en els primers anys de la seva producció artística. Relata només els primers anys de la trajectòria de Borrell i Nicolau, que coincideixen exactament amb l'origen del noucentisme, la consolidació del noucentisme i la decadència final del moviment, però també és el moment d'esplendor de Borrell i Nicolau. És el moment en què rep els grans encàrrecs públics, però també que rep grans encàrrecs per part de particulars, industrials o grans magnats de catalans que demanen fer-se un retrat. Aquesta exposició és una oportunitat única per poder veure bona part d'aquestes obres que normalment es troben en mans particulars i que no s'han exposat mai fins ara des de fa molts i molts anys. A l'exposició de l'Espai d'Art Pere Pruna es poden descobrir dos dels principals eixos temàtics de l'obra de Borrell i Nicolau, com són la figura femenina i el retrat. Se centra en dos aspectes concrets de la seva trajectòria, que són el retrat i l'ideal femení, que són els grans temes de la seva obra escultòrica. Però també hem volgut dedicar una menció especial a algunes de les seves obres més rellevants, que és en l'àmbit de l'escultura pública, i que potser són les seves obres que tenim més a l'abast o més a prop, però que també són les que menys coneixem, com potser el monument a Jacint Verdaguer o algunes escultures que té a la plaça Catalunya de Barcelona. Tors nu, esquena ampla, braços musculosos, llavis monsuts i faccions dures, així defineix Bernat Puigdollers les dones representades per Borrell i Nicolau, que entén la figura femenina com l'arquetip i la representació perfecta de totes les virtuts. Pel que fa als retrats, l'historiador i crític d'art diu que són ponderats i delicats, però alhora severs i de certa duresa. Els seus referents parteixen de l'escultura romana republicana, profunditat i realisme, i enllacen amb l'escultura de Rodin, d'aquí pren mètodes com el treball del bloc i el non finito. Bona part de les obres exposades a Montserrat, que es poden veure fins al 25 de febrer de 2018, són inèdites. Provenen de museus, institucions i col·leccions privades i s'exposen públicament per primera vegada.